Soc en Joan Blàvia i fa un any vaig crear el projecte Blebsboards, que consisteix en la confecció de taules de longboard artesanes personalitzades per diferents artistes. Farà com 5 o 6 anys un amic meu em va deixar provar un longboard al mig d'una baixada per aquí al barri i des d'aquell dia que no sé, se'm va posar entre cella i cella que em volia fer el meu longboard. I així vaig començar aquest projecte com fa 5 anys i a poc vaig anar construint, perfeccionant les meves taules fins que em vaig treure el projecte més de manera formal ara farà un any, en col·laboració amb Montalla Studio. I després també m'agrada fer obres més escultòriques. Al Festival Niu portaré la col·lecció de taules de longboard, de Blebsboards, que són col·laboracions amb diferents artistes locals. I a part també portaré la meva obra escultòrica més gran, més guai que he fet fins ara, que és la balena, que és una balena feta amb taules d'skate reciclades de 3,5 metres de llarg.